Hola, Mosques, com esteu? Estem aquí, seguim fent els reportatges, petites entrevistes a peu de carrer per seguir veient què està passant i què passa amb la gent, què hem de fer, què hem de dir. Avui estem amb un llibreter, que té una botiga de papereria i llibres, i anem a veure com està passant aquesta història. Situa'ns una miqueta el teu negoci, la teva llibreria, papereria, on estàs situat, i una miqueta la història del teu local. Bueno, jo estic aquí al barri de Sant Antoni, que ara està mica en mica recuperant després de gairebé 10 anys d'obres amb la reforma integral del mercat. Som una llibreria, papereria familiar que va començar el meu avi als anys 20, que va venir de Calaf, d'un poble de l'últim de la província de Barcelona. I bueno, doncs va continuar el meu pare, va continuar jo, afortunadament, que estic aquí també amb el negoci, i bueno, doncs estem en aquests moments complicats, però bueno, amb la il·lusió i esperar que això surti tot davant. Però bueno, és un negoci familiar que portem doncs gairebé més de camí de 90 anys i bueno, esperem poder durar molts més. A nivell, bueno, això econòmic, suposo que ha hagut una afecció i important, no?, amb el ritme de vendes i tal. La limitació aquesta d'entrar, sortir poca gent i tal, com ho vius tu? Quina opinió et mereixes? Bueno, jo penso que és necessària. Penso que mica en mica hem d'anar fent aquest pas de desconfinament, també amb un cert control, que la gent vagi fent les coses amb prudència, perquè el pitjor seria un rebrot i que això tornés un altre cop a la situació que amb aquests gairebé 2 mesos que hem fet de confinament ho tiréssim enrere. Per tant, jo penso que s'ha de ser molt prudent i mica en mica doncs, bueno, fer cas a les autoritats sanitàries i que la gent, en tot cas, doncs, respongui. I mica en mica jo penso que la gent també es veu il·lusionada que estiguis obert i de més. Però bueno, jo penso que hem d'anar tots molt prudents i no tenim que córrer, perquè en aquest cas jo penso que hem d'estar el que ens diguin sobretot els experts amb el tema, vull dir, i ser el més obedients possibles entre tots, perquè no perdem tot el que hem guanyat fins ara. Les mesures que ha aplicat econòmiques que ha aplicat el govern, i d'aquí, tant d'aquí com d'Espanya, de quina manera tu t'has repercutit, vull dir, el tema autònoms, pagaments, personal, bueno, si tenies, etc. Sí, personal tinc una noia que, bueno, que s'ha fet l'ERTE i que afortunadament ha sigut concedit, i que afortunadament també en aquest cas doncs ella ja va cobrar la part que li tocava de prestació de l'ERTE. Per tant, doncs, bueno, aquest tema, gràcies a Déu, està concedit, i estic demanant altre tipus d'ajudes que suposo que mica en mica tindran que anar arribant, però bueno, suposo que tenen que ser molta paciència i esperant que les coses també puguin arribar al màxim de gent possible, tenint en compte que també és un moment molt complicat i molt difícil. Però bueno, jo almenys jo penso que s'estan intentant fer les coses el millor possible dintre, que també és una cosa nova, clar, vull dir, una pandèmia d'aquestes amb un tancament general de comerços, amb un tancament general de l'activitat comercial, això no havia passat mai, vull dir, és una situació nova que bueno, hem d'anar mica en mica entre tots mirant de solucionar-la, no? Però jo penso que s'estan intentant fer les coses i que esperem que vagin bé per tothom. Amb el futur immediat que veus que es preveu, tu creus que el tipus de... O sigui, els comerciants del barri, d'alguna manera, el petit comerciant familiar com vosaltres, tu creus que amb les noves mesures que s'estan aplicant i com sembla que va anant el tema, perquè això penso que no acabarà ara, que això va per llarg, tu creus que podreu tirar endavant, es podrà acceptar les condicions aquestes que ens està posant els diferents governs, no res més a Espanya, sinó al món, Europa, etc.? Bueno, jo penso que ara aquí, precisament el comerç de Sant Antoni és un eix comercial també amb una associació que és el SAC, el Sant Antoni Comerç, que a més ja estem implementant una nova web amb la qual ja els comercials es puguin introduir dins i puguin fer botigues virtuals, i realment el comerç online, que sembla que també has d'estar molt preparat perquè les circumstàncies tampoc no sabem cap on van, però bueno, també s'està fent un esforç a través de l'associació de la Fundació Barcelona Comerç i a través de, en el nostre cas, del Sant Antoni Comerç, doncs, de crear una nova web també de lo que és una ajuda pels comerciants per poder fer venda online, per poder
modernitzar tot aquest tipus d'infraestructura que fins ara potser alguns encara no ens havíem posat dins d'aquest món, i bueno, potser és el moment, que també és una oportunitat de modernitzar-se, i a través d'aquesta associació i a través d'aquestes webs i aquestes coses que se'ns estan presentant i que mica en mica s'aniran implementant, doncs suposo que també serà un recolzament per, a part de la venda presencial, que jo penso que també la gent està agafant consciència també d'anar a comprar i d'anar a buscar el comerç de proximitat, i de fet el que fa un teixit comercial i el que faci que hi hagi també, doncs, els carrers amb el comerç viu, i és el que realment donem un servei personal al client, i això també hi ha gent que ho valora molt, gràcies a Déu, afortunadament. Bueno, i ara una miqueta per anar acabant, amb el teu pal, no? Que serien els llibres, el món de la cultura, per entendre'ns, en aquest cas impresa, i a més, bueno, que tens també tot el sistema de papereria, que és, bueno, que són eines i estris que la gent necessita, curiosament, sobretot els nens, que no poden sortir, que això... Com analitzes tu, com veus el tema del llibre, per exemple, si ara que ja pots començar a obrir la gent et demana més, a part de que sigui el tema online, i aquesta aventura d'estar a la llibreria tocant el llibre i tal, no, jo, com ho jo, veus jo, això? Afortunadament tenim clients de fa molts anys i clients que són fidels i que molts us han esperat que obrissis per mirar de fer-te les comandes, que alguns li han regalat llibres, perquè per suposat també es va fer un tipus de Sant Jordi també virtual, encara que, bueno, realment el Sant Jordi es va posposar el 23 de juliol, que ja veurem si finalment es podrà fer o no. Esperem que sí, si no, pues, quan sigui o el que sigui, perquè ja dic, jo penso que primer de tot és la salut i la gent, no? I, bueno, dintre del món del llibre, et dic, jo afortunadament amb el tema dels clients, pues, gràcies a Déu, m'estan responent, amb el tema de papereria, pues, també. I bueno, és una mica la lluita d'estar aquí, atendre la gent, explicar, i jo penso que és el que deia abans, també una mica el tipus del servei personalitzat, de que el client ve aquí, doncs, i pregunta com està la família, com es... Vull dir, és una mica també les relacions humanes, no? Que és el que també la gent ara, també, després de tots tancats, també és el que tots volem, no? Una mica de les relacions humanes i el comerç de proximitat i el comerç que està a peu de carrer és el que donem amb la nostra clientela, no? Vull dir que és una mica una ajuda que ells ens fan comprar-nos a nosaltres, nosaltres també els hi oferim un tacte personalitzat, que penso que també això és molt important avui en dia, eh? Bueno, molt bé, Ricard, moltes gràcies per el teu optimisme, sí, jo, que jo amb aquest temps són... Segueixo el tema del meu pare, que va dir, no perdis mai l'humor, davant de les dificultats mira de tirar les coses endavant, i bueno, pensar que també és una oportunitat dels mals moments, i que, bueno, que potser amb això hi haurà uns canvis, una sèrie de coses, també que la societat esperem també que canvi, perquè també sigui més justa i millor per tots també, i això també a veure si realment això pogués passar en aquests moments. És complicat, però bueno, penso que també és una oportunitat perquè la gent també no paguem sempre els mateixos els que som amb aquestes circumstàncies de dificultat, com ja ens va passar amb la crisi bancària, que al final vam tenir que no rescatar els bancs, que això dius, bueno, pues, és una mica surrealista, però no passa, i que ara jo penso que una mica té que ser que realment la gent surti entre tots, i que els polítics estiguin a l'alçada, per una vegada, a veure si realment els polítics estan a l'alçada, que jo penso que és complicat, però bueno, esperem que sí, que estiguin a l'alçada. Bueno, pues moltes gràcies per el teu testimoni, res, i endavant. Molt bona feina i bueno, pues, encantat de col·laborar i el que faci falta. Gràcies, Ricard. Vinga, vosaltres. Bueno, moscas, nos vemos. L is for the way you look at me. O is for you.